Tu ves assajant en les màscares, fes de dèspota o de seta, arnès, closca de tradicions o esteta de la cosa escèptica. Ves prenent mides i distàncies, com si el foc mai t'encalcés o mai t'haguessis d'enfagar. Tu ves fent trucs i saltirons com si el barret fos sempre màgic. En girar-te, ensopegaràs, amb els cucs de la matinada, i de l'aiguarreig humit emergirà el conill degollat. Cuita, no temis pels gripaus, sempre hi haurà qui obri la boca. Tu ja en tens prou vivint al teu ventre. Si t'enventressin en canal, només veurien bestioles, d'ulls perplexos davant el drama i la comèdia beneites. Només s'encalla incert, el nus que grapeja la panxa, el nus de corbata que assetja, nus que som i nus que amaguem. Cuita, no temis pels gripaus, encara queda molta boira, per fer llevar i eliminar i llevar un nombre etern d'aràcnids, tant abans com després de tu.